Durant aquestes festes nadalenques i fins al dia 8 de gener podem visitar el Gran Pessebre Monumental que enguany celebra la 26a edició. Aquest ritual nadalenc va començar l'any 1988, quan un grup de veïns del Poble Sec, dirigits pel senyor Vilar de Bo i Lluís Vendrell, van decidir comprar figuretes i muntar un pessebre. Actualment, el coordinador del pessebre és el David Vendrell, després de rebre el càrrec per part del seu oncle. Vam comentar amb el coordinador si la tradició dels pessebres s'està perdent. Bueno, en general, és una va per zones, això. Aquí Cardedeu sí que s'ha perdut bastant, perquè abans també n'hi havia a la Sant Corneli que en feien, i ara ja s'ha tornat a començar una mica el tema de que fan un pessebre, però abans es feia un petit concurs i també donava més ànims a tot el poble que hi pogués participar-hi. Isabel Vendrell ens va explicar la tradició de la poesia. Fan una poesia que la posem en un recordatori que cada any és d'una persona diferent del poble. I aquest any és de la Mercè Tremolosa. En David també ens va parlar del procés de construcció del pessebre. Bueno, és feina de tot un any, el que passa que aquí en el local hi estem un mes i mig així fent-ho. Però ja dic, és tota una feina constant de dia darrere dia, segons el que hi fas, si fas alguna maqueta o alguna cosa, doncs porta molta feina, un grapat d'hores de feina. Si encara no l'has visitat, recorda que tens temps fins al dia 8 de gener. Els festius, tot el dia, i els feiners a la tarda, al local de l'Associació de Veïns del Poble Sec.